Doncs benvinguts a la segona de les xerrades del cicle Plou menys, fa més calor. Què hem de fer? Què fem? Que organitzem des del grup de defensa del Ter. Aquestes xerrades aquest any les vam voler dedicar a el que seria l'ús i l'abús de l'aigua, a la gestió de l'aigua. Perquè sí que veiem que plou menys, ens diuen els científics que plourà menys, però com tots sabeu tenim un model econòmic que ens empeny a gastar més i més aigua. Llavors tenim uns grans consumidors insaciables que han convertit el que seria un bé públic com és l'aigua en un negoci privat, no? I tenen una set insaciable que no els acaba mai. I sí que hem vist, doncs, hi ha algunes restriccions de consums emmarcades dins del que seria el Pla Especial de Sequera. També és veritat que hi ha empreses que a nivell personal o particular estan intentant consumir menys aigua, però en general sí que veiem que la proposta que ve d'inici del poder polític és una proposta basada en la tecnologia i que el que vol és afegir més aigua al sistema. Però hem de ser conscients de dues coses. Una és que aquestes propostes tecnològiques no poden arribar a tot arreu del que seria el territori català. I d'altra banda, també el que hem de saber és que la set d'aquests grans consumidors no s'acabarà mai. Per tant, nosaltres creiem que omplir amb tecnologia, que no diem que sigui dolent, però pensem que no és l'única opció, perquè s'ha de començar a posar límits, perquè l'aigua té un límit. I a la tecnologia ens pot arribar a amagar la necessitat real que és de reduir els consums, començant pels grans consumidors. I mentrestant ja ho heu vist, vull dir, el que al final anem fent és que hem aixugat les reserves, tenim els pantans gairebé buits, hem aixugat rius i rieres i d'altra banda tenim els aqüífers, els pous, força buits i força contaminats. Però tornant al que serien les xerrades, avui tenim en Ferran García de Justícia Alimentària, que ens el presentarà la Ginesta, que ens farà la xerrada d'avui de fonts brutes, fonts eixutes, i la Ginesta també ens explicarà el resultat de les fonts, de l'analítica de les fonts, que des de fa 25 anys fan una 60ena de socis del grup de defensa del Ter. Amb això volem aprofitar per posar en valor i agrair tots aquests voluntaris, no només del grup de defensa del Ter, sinó també voluntaris de totes les entitats que treballem per un bé... Ara m'ha tret la paraula. Que treballem per un bé comú, sense buscar el que seria el benefici propi. I realment nosaltres hem de pensar que sí que nosaltres tenim molt a dir. I per exemple ara en aquest entorn que seria de sequera és un repte, però nosaltres hem de ser capaços de convertir el repte de la sequera en una oportunitat per canviar el nostre model, per anar cap a un país més just per les persones i també per la vida. I ens ho hem de creure que tenim força suficient per fer això. I ens hem de moure per poder fer contrapès el que seria la inèrcia política i també els lobbies econòmics. Perquè em sembla que tots estareu d'acord que ens sobren raons i ens sobren propostes per oferir. Llavors, és una mica de crida a la mobilització des d'on estigueu, estigueu al Grup de Defensa del Ter o les diferents entitats, no? Llavors, és que m'han dit, quan he vingut aquí jo tenia preparat el rotllo aquest i m'han dit moltes coses, entre elles que aquí tenim un llibre que el 2016 vam publicar al Grup de Defensa del Ter, 2006, perdó, el Grup de Defensa del Ter, que en Ferran va fer un article ja sobre el model porcí, i ja es parla, i el títol és Canvi climàtic. O sigui, no és una cosa que ens pugui sorprendre de fa 2 dies, sinó que és una cosa que fa temps que hi estem batallant. I ja per acabar només volia dir 2 coses. Una és que intentarem fer més actes, els del Grup de Defensa del Ter, perquè els últims que fem ens plou. Els dies ens són propicis. I, per exemple, aquest dilluns vam presentar el resultat de les fonts, la font de Patel. No sé si la coneixeu. Però últimament ens ha costat entendre-ho, però hem arribat a la conclusió que les fonts no és que s'hagin acabat, és que s'han canviat de lloc. I hi ha, per exemple, a Patel, Toluca Boca és una nova font.
Totes aquestes grans indústries que gasten tanta aigua, quan ho aboquen són les noves fonts. I vam fer un acte allà a la font de Patel i havíem recollit fonts d'aigües de diferents fonts, la font de Ionassoi, la font de Vall d'Esplanys, la de Costa Brut, la Port Guarret, Casa Mercadelles. Havíem recollit fonts de diferents benalles de diferents fonts i vam fer un caldo, un brou, com diuen ara, que la veritat és que va sortir molt bo. Llavors, ja només per acabar, una mica de propaganda sobre el grup de defensa del Ter. Som una associació ecologista que estem formats per diguéssim, una colla de ciutadans compromesos que ens estimem el Ter, la vida i la natura. I nosaltres creiem que és una opció o una oportunitat per poder participar en un grup que realment som molt actius, que creiem que tenim força incidència i que treballem per allò que realment val la pena. Llavors portem butlletes també, no és obligatori, però butlletes per fer-nos socis, és molt fàcil, us ho agrairem, i és un projecte penseu que és un projecte necessari i un projecte de futur. I que el grup de defensa del Ter, els nostres ingressos bàsicament són els socis, o sigui, no demanem subvencions perquè així segur que no estem lligats a res. I ara ja, finalment, abans que me n'oblidi, un gran aplaudiment per tots els voluntaris i voluntàries i ja deixo això. A la presentació, igual com hem titulat l'acte, fonts brutes, fonts eixutes, la contaminació, la sobreexplotació dels aqüífers i la manca de pluja ofeguen les fonts. De fet, faré un resum molt resum dels resultats perquè tenim analítiques de fa més de 20 anys i el que presentarem són els resultats d'aquest any. Jo crec que més endavant tocaria fer una presentació i veure aquests resultats, quina evolució hem tingut. Però aquests són els resultats d'aquest any. Veieu que tenim un 41% de les fonts que estan per sobre de 50 mil·lígrams litre de nitrat. És la mateixa quantitat que l'any passat, o sigui, quan el percentatge no ha variat. La mitjana de contaminació per nitrats és de 58 mil·lígrams a litre, mentre que l'any passat era de 56,1 mil·lígrams a litre. Una variació molt petita. De fet, ja és el que portem uns anys observant, que d'un any a l'altre hi ha petites variacions. El passat són les mateixes fonts, que ja porten molts anys aquí al capdavant. Tenim la font de Bellissans amb 511 mil·lígrams a litre de nitrat, que és més de 10 vegades el límit de potabilitat de 50 mil·lígrams a litre, seguida de la font salada de Gurb i la font del Raig de Torelló, que també porta molt temps estant contaminada, en top 3. Llavors, nosaltres el que fem és analitzar més o menys 3 fonts a cada municipi. El que passa que aquest any hi ha hagut molta sequera i hem pogut agafar mostra només de 81. És a dir, ens hem trobat que hi havia 89 fonts que no rajaven. És fàcil que si haguéssim anat aquesta setmana, potser alguna d'aquestes fonts que tenia una punta que regenerava ràpidament, potser sí que hagués rajat. Però jo, per exemple, allà a Borgunyà hi ha la font del Conill que no rajava, amb aquestes pluges s'ha rajat 2 dies. No, que va semblar que plovia molt, ja. Ah, sí. Si fas cap... Espera. Per aquí, potser. Sí, ho he pogut arreglar. Llavors... A mi m'agrada molt aquesta comparativa de mapes, perquè si ens miréssim només els mapes de dalt, podria donar la impressió, veient els colors dels mapes, que la situació de contaminació, sembla que ha millorat. Clar, són unes dades enganyoses, perquè en aquest mapa sota el que veiem és l'increment de fonts que no ragen. Llavors, el que ens està passant no és que estigui millorant la situació, sinó que ens estem quedant sense mostres. Llavors, aquest any un 52% de les fonts no rajaven. L'any passat n'eren un 42 i en fa 2 un 33. Ja doncs venim, com tothom sap, ja se n'ha parlat moltíssim, de 2 anys de sequera. El que passa que nosaltres considerem que a part de la sequera, o que la sequera ha servit per posar en evidència la problemàtica que ja feia tants anys que és el grup de defensa anava denunciant. L'any passat, per exemple, es va sentir parlar molt, ja quan es començava a parlar de sequera, que encara quedava molt lluny, l'any passat, es deia, és que tenim els aqüífers contaminats.
que aquest any ja era, és que ja no tenim aigua, no? Llavors vols passar... Clar, aquí hem fet uns càlculs, al final aquestes dades hem intentat fer servir dades tan veraces com hem pogut, no deixen de ser dades estimatives, no? Fins i tot del nombre de ports que hi ha a Osona o la quantitat d'aigua que gasten. Però el que hem vist és que els ports que hi ha a les granges d'Osona més els escorxadors es gasta més aigua com el consum domèstic. Si ho veieu, s'està gastant, doncs, això és diari. Vam veure que quan a comparativa de consum domèstic, tots els ports gastaven com unes 200.000 persones. A Osona i Lluçanès ara som unes 165.000 persones, perquè us fa una idea. Llavors, clar, des del sector diuen, no, nosaltres no som culpables de la sequera. Nosaltres el que diem és que en una situació de sequera el que ens hem de replantejar és quin ús donem a l'aigua. Si volem que aquesta aigua l'usi algú per lucrar-se i, a més, algú que ens està contaminant els aqüífers, no? Primer els s'han contaminat i després els gasta l'aigua. Si vols passar. Llavors aquí és amb els escorxadors, no sé si ho veieu, no us heu veure, a baix, són els grans escorxadors d'aquí la comarca, el nostre amic Patel, doncs que gasta, no sé si ho veieu aquí, potser unes 3-4 vegades més que la població de l'Esquirol. Mafrigès més del doble que Sant Vicenç de Torelló. Clar, és que estem parlant d'unes quantitats, ja veieu, l'Eport Gourmet, és que no hi ha ni punt de comparació. Llavors, veiem que els escorxadors de Vic gasten 3/4 parts de l'aigua que es gasta a la població de Vic. Estem parlant d'unes quantitats d'aigua molt grans. Llavors, que no ens diguin que no estan afectant a la quantitat d'aigua que tenim a la comarca, perquè al final ells el que fan és moltes vegades extreure l'aigua dels aqüífers. Nosaltres el que hem observat és que les fonts no ragen. Llavors, té sentit, no?, de dir, si estàs traient l'aigua, aquí ja no sortirà més. Doncs ja està de presentació, perquè si no m'enrotllava molt i només tenia 10 minuts. El Ferran ara ens explicarà una mica més abastament tota aquesta problemàtica. Bàsicament el que intentaré comentar-vos són coses que segurament la majoria de vosaltres ja sabeu, però bueno, sempre està bé recordar-les, posar alguna dada interessant, alguna comparativa que ens pugui ajudar a entendre que tenim un problema enorme a Osona i a Catalunya que té una forma així arrodonida i un color rosadet més o menys i que és un porc, i aquest és un problema grossíssim. Llavors jo sempre, quan pensava en això i sempre que penso en el sector porcí i en tots els impactes que genera, ja fa temps em ve a la imatge aquest personatge, sí, que és un escriptor rus que es diu Igor Andreyevich Krylov, de final del segle XIX, com podeu observar. Té un conte, feia faules, aquests contes que tenen com un missatge bastant explícit. I en té un bastant famós que es diu L'home inquisitiu. Després ha fet molta fortuna, ara veureu per què. En aquest conte de l'home inquisitiu, el personatge és un personatge que entra en un museu com d'història natural, i tot el conte explica com ell es va aturant a tots els expositors i va explicant amb tota minuciositat, amb tots els detalls, cadascuna de les peces que troba. La cosa més petita i te la va explicant, de pàgines i pàgines explicant cada un dels petits objectes que troba en aquest museu. La gràcia és que al mig del museu, al mig de la sala, hi ha un elefant immens, immens, i no en diu ni una paraula, però està allà, i sí, li va tocant. Va fer fortuna al conte perquè després s'ha convertit en una mena de frase feta de l'elefant a la sala o a l'habitació per representar un fet, una qüestió, un fenomen, el que sigui, que és immens, que està molt gran, que és impossible no veure'l. És un elefant, és impossible que no el vegis, però fas veure que no hi és. Llavors és molt divertit veure com es comporten. En aquest cas, òbviament, la metàfora és molt evident, no és un elefant, és un porc. A l'habitació el que tenim és immens. I tothom, bàsicament, qui té responsabilitats tan polítiques com econòmiques, és a dir, el sector porcí i les administracions competents, fan veure com el personatge de Krylov que no hi és.
I llavors van mirant cosetes, van fent cosetes, van mirant aquí i allà, però és brutal l'elefant porc que hi ha a l'habitació a Osona i a Catalunya. És brutal. I és molt divertit, entre cometes, veure les estratègies, les retòriques, els gestos, les polítiques, els plans de fer veure com hi és el porc, encara que constantment el vas trobant. El senyor ho va traduir fa temps. Se sent ara, més o menys? Es va sentir? No gaire. Tampoc? No se sent? Parlar una mica més fort. Parlo una mica més alt i si em passo i no torneu a sentir-ho... Sí. Ara, quan el sentiu, ara o no? Ara em sentiu més tampoc, eh? Sí, no hi ha problema. Vam anar fent senyals. De fet, era un acudit, doncs tampoc us heu perdut res, no tens importància. Intentaré no baixar molt el tot, perquè tinc tendència a fer-ho, feu senyals. Bé, podríem parlar dels 1.000 impactes que genera el porc a l'habitació d'Osona i de Catalunya, impactes des del punt de vista climàtic, us posaré 4 pinzellades del tema, i m'ha fet gràcia quan comentaves que el sector diu que ells no tenen culpa de la sequera. Sí, esclar, en tenen molt a veure amb el canvi climàtic, el canvi de patró climàtic, molt. A banda de tot el que has dit i del que veurem, però només efectes de canvi climàtic també, a més. Evidentment, contaminació aèria, contaminació aquàtica, contaminació terrestre, efectes sobre la salut, efectes sobre drets laborals, efectes sobre territori, efectes sobre model pagès, etc. En fi, tot és tan gran, és tan desproporcionat, està tan hipertrofiat que afecta tot. Absolutament tots els aspectes de la nostra vida estan afectats en negatiu per al sector porcí. Per tant, mirem, en el cas d'Osona és evident, però en el cas de Catalunya també, mirem i hi haurà un porc. Sempre quan tu analitzes causes del que sigui, la primera, la segona o la tercera, pum, t'apareix allà el sector, sempre. Aleshores és evident que alguna cosa s'ha de fer com a país amb el porc. I de moment el que es fa és això, que no, el porc no es toca, això no toca. Recordeu la frase del Pujol, els que sigueu una mica més grans, tipus jo, quan li feien una pregunta que no li interessava, i deia, això no toca. Doncs el porc és, des d'aquella època, això no toca. Quan dius, Florida, no toca, això no toca. Bueno, doncs potser ara ja sí que toca, perquè sí. Abans de mirar el terra i l'aigua i aquestes coses, mirem per l'aire una miqueta, hi ha un dels principals contaminants, no sentim, més o menys, un dels principals contaminants atmosfèrics que hi ha és l'amoníac. L'amoníac és un compost volàtil que s'evapora i quan interactua amb altres partícules en suspensió en l'atmosfera és un dels principals components tòxics que respirem. De fet, de contaminació atmosfèrica, l'amoníac és un dels principals. Bàsicament el que provoca, a banda d'acidificació en ecosistemes i tal, és a nivell de salut humana, provoca problemes, irritacions, pell, mucoses i sobretot respiratòries, molts problemes respiratoris. L'amoníac és un concepte, és un producte tòxic. Aleshores, la Unió Europea des de l'any 2010 posa uns límits màxims d'emissió d'amoníac a l'atmosfera. No us estranyarà, suposo, us digui que l'estat espanyol, des d'aquella època, ha incomplert cada any aquest límit màxim d'emissions d'amoníac a l'atmosfera. De fet, en l'última dada, l'increment és d'un 33%. És a dir, estem emetent l'any passat un 33% més d'amoníac que el límit màxim, i el límit màxim és un límit molt màxim, per entendre'ns, en l'atmosfera d'amoníac. De fet, l'estat espanyol és l'únic país de tota Europa que no ha reduït les emissions d'amoníac des d'aquella època. Ens podem preguntar de quin és l'origen d'on surt tot aquest amoníac. Tampoc us sorprendrà la resposta. El principal emissor d'amoníac és el sector agrari, bàsicament els fertilitzants nitrogenats,
quan s'aboquen emeten amoníac, però sobretot els purins. Diuen que una imatge val més que 1000 paraules i jo no ho tinc molt clar, però bueno, suposem que sí. Això és un mapa d'emissions d'amoníac del món, focalitzat en aquest fragment del planeta. Veureu... Porto aquí, vale. Hi ha aquesta zona d'Itàlia, que és la zona del Piemont, la Llombardia, que és la zona porcina d'Itàlia, que els porcs italians estan aquí, ben concentrats. A més, hi ha els Alps, aleshores l'amoníac no se'n va, es concentra allà, però veieu que la resta d'Europa l'amoníac més o menys està bé, però si ens focalitzem aquí ja veieu el mapa de l'estat. I no, tampoc cal ser molt... Si vas preguntar, d'on ve l'amoníac? Tampoc cal fer grans investigacions, no? I estar anys investigant. Aquesta zona d'aquí és la zona d'Almeria, Cartagena, hivernacles de producció de fruita de tota Europa. En aquest cas, per tant, és per fertilització sintètica, i aquí, doncs ja ho sabeu, aquí se l'estem. Això vol dir que, de fet, sempre he estat... No ho he buscat, ho vaig buscar en el seu moment i no he tornat a buscar estudis que analitzessin els problemes respiratoris de la població zonanca comparat amb d'altres. Però estic convençut que amb aquests nivells d'amoníac en l'aire, que és únic a Europa, alguna cosa ens passa, segur. L'origen de tot això, evidentment, són els purins, i per tant aquest és podem mirar l'aigua, podem mirar el terra, però podem mirar l'aire que respirem, i els porcs estan molt connectats. Per tant, un motiu més per fer demandes. Un altre, el canvi climàtic. Els factors que generen emissions de gasos d'efecte hivernacle n'hi ha diversos, però ara ens centrarem en... Com que ho he fet amb Microsoft, Bill Gates, l'olent, doncs no es veuen les gràfiques, només s'ha quedat el porquet, ja m'està bé igual, perquè quan es passa amb el sistema guai doncs es quadra. Però aquí hi ha una gràfica, i us ho explico encara que millor, que parlava de les emissions de gasos d'efecte hivernacle a Catalunya per sectors. Aleshores aquí hi ha una gràfica que posava 5% emissions a Catalunya. Aquí una gràfica que posava transport, les emissions associades al transport de Catalunya, 28%. I aquí una altra que posava emissions associades al sector porcí a Catalunya, i és un 21%. Si busqueu dades oficials veureu que normalment el sector ramader posen d'11. El problema és que primer no compten tota la part productiva real, només una petita part, però sobretot es queden en la part productiva. Jo aquí hi he posat, els estudis no només jo sol, no només la part de la granja, que també i ben feta amb el cicle de vida, sinó la resta de la cadena. És a dir, hi ha una sèrie d'emissions associades a la indústria, una sèrie d'emissions energètiques associades a la producció, que estan en el capítol energia, però jo l'he posat la part que li toca al port, el transport, que estan en el transport, però el transport és de porcs o de material de porcs o de pinsos, doncs tot això també se m'acaba aquí. Tota la part de residus i emissions associades als residus, la part que correspon al sector que he posat. Aleshores, si poses tot això, que és més o menys com s'ha de fer si vols veure com un sector, tota la cadena emet, aleshores t'arribes al 21% sense tenir en compte el pinso que importem, és del pinso d'aquí. Si tenim en compte el pinso que importem, aleshores ja flipes. Per tant, estan molt bé polítiques de reducció d'emissions associades al transport o a altres sectors. Si busqueu, segur que en sabeu i en tenim moltes, no? Transport, els cotxes, les emissions, els tubs d'escapament, les rondes, tot això està molt bé, però emeten gairebé igual que tot el transport de Catalunya al sector porcí. I no és equiparable al nivell de mesures, al nivell de pressió i al nivell mediàtic. Quan pensem en canvi climàtic a Catalunya o emissions de Catalunya, et deu normalment un cotxe, suposo. No sé si aquí un port a la ment. Ens hi hauria de venir.
hauríem d'aconseguir que quan diguéssim canvi climàtic a Catalunya, emissions de gasos d'efecte hivernacle, pum, el porc a l'habitació, d'acord? Però és normal, és normal que sigui per la magnitud del model, és que és espectacular. Per tant, això, quan no som culpables de que no plogui, abans de xuclar tota l'aigua que poden i contaminar-la tota la que puguin, però bueno, la sequera no és culpa nostra, doncs mira, doncs no que sí. Però no només, clar, quan posats a fer demagògia, doncs almenys, doncs, bueno, quan dic ells ja sabeu que no. Mira, bueno, aquest tampoc és el que vull portar, perquè eren dades... Bueno, ara us explicaré això. Ara venien les dades de la magnitud de la tragèdia o de la hipertròfia del sector. Simplement us he apuntat dos, el tema de l'amonia, quan mires a dalt, o el tema del patró i el canvi climàtic. Però podríem analitzar tots els altres que us he dit abans, drets laborals, contaminació de molts tipus, salut, no només de respiració, sinó de consum de productes càrnics accelerats, etc. Però si ens quedem amb la magnitud de l'elefant a l'habitació, del porc a l'habitació, vaig mirant a l'aire perquè és com si estigués aquí, saps? No em feu gaire cas. Són xifres que segurament sabreu, perquè si esteu aquí és que sou persones conscienciades en el tema. Per tant, si us dic que hi ha gairebé 8 milions de porcs a Catalunya, 7,9, és una xifra que segurament sabreu, que hi ha, per tant, més porcs que persones, que s'acostuma a dir, però és que és veritat. Clar, aquests són els porcs que hi ha ara mateix, si calculem els que es sacrifiquen o el cicle de tot l'any, encara són molts més, però bueno, ara mateix a Catalunya hi ha 7,9 milions de porcs. Clar, també ho sabreu, no estan tots els porcs distribuïts homogèniament pel territori català, allà no, que posem no, els porcs estan concentrats en algunes zones específiques del país. Bàsicament el 45% de tots aquests milions de porcs estan a 3 comarques, són el Segrià, la Noguera i Osona, i per tant no és igual dir que hi ha 7,9 milions de porcs escampats, no? Per tot el territori, que dir que no, aquests 7,9 estan aquí i aquí, perquè la densitat porcina és directament proporcional a molts dels impactes. No ho sé, però si hi hagués un porc aquí, un porc allà, no ho sé, també hi hauria molts impactes, però quan es concentren en un territori els impactes es multipliquen. De fet, Osona és on hi ha major densitat porcina de Catalunya. No és on hi ha més porcs, hi ha més porcs al Segrià i a la Noguera, però en densitat és Osona. Això ho poso perquè, això ho poso, no sé per què ho poso, però el que vull dir, que podria posar una altra foto. I és que constantment amb totes les coses que anem parlant, o que jo parlo del sector porcí o del porc i tal, clar, no estic parlant, òbviament, ni de l'animal no ha fet res, ni d'unes suposades granges familiars, petites, no integrades, tot això. En podríem parlar del model, però el model majoritari del sector porcí no és aquest. Ja ho coneixeu perfectament, model d'integració, les granges. De fet, el problema principal a Catalunya és aproximadament el 17% de les granges. Entre el 17-18% de les granges tenen gairebé el 60% dels porcs. Per tant, aquí, en aquest grup és on estan els problemes, no és general. Per tant, quan es parla del sector o del sector porcí, o de la indústria porcina, de la cadena porcina, està bé, ens entenem, però sempre m'agrada mirar on s'ha de mirar, i no és el porc en general, són unes empreses molt concretes i molt determinades que són les propietàries d'aquest 18% de les granges i que són les propietàries dels impactes que s'han generat. No és el sector abstracte, són empreses amb noms i cognoms, i està bé recordar quines són. Ja les sabeu i les aniré dient, però bueno, com que tampoc n'hi ha gaires, és relativament senzill. Aquí en el porquet es transformava en una empresa que està en companys, i ja està, per això era el porquet aquest.
sortir l'any companys, veieu? Raro, perquè abans estava més, però és very content. És la gran empresa porcina catalana, catalana, espanyola i europea. Una altra cosa que van fer amb el canvi climàtic, aquí potser no ho veieu a dalt de tot, però posa empresa, emissions, de CO2, quilotonelades equivalent i cost social climàtic. És pel mateix, el sector porcí, dèiem, és el 21% de les emissions, sí, és veritat, però el sector porcí, qui és el sector porcí? El sector porcí és això. És les emissions, és simplement el que van fer és calcular els porcs que tenien integrats o les torres que sacrificaven. Hi ha milers d'estudis que quantifiquen la quantitat d'emissions per cicle de vida per quilo de carn de porc a Catalunya i apareixen aquestes xifres. És interessant, o per mi em sembla interessant el cost social climàtic. No sé si té algun sentit posar-hi un cost al canvi climàtic monetari. Suposo que no, és com posar-hi un cost als rius, als ecosistemes. Si més no, ens serveix per reclamar diners. Si més no, el que vull dir és com, ha contaminat un riu, resulta que el món capitalista diu que el riu val tant, doncs paga. En el tema climàtic igual, hi ha un mercat, segurament sabeu, un mercat climàtic. Cada tona de CO2 equivalent que s'emet té un preu. I Nacions Unides, l'IPCC de Nacions Unides ha quantificat quin és el dany social que generen les emissions de CO2. Diferents danys, diferents àrees i àmbits que ens afecten, ambientals, de salut, econòmiques, etc. I li ha posat un preu. Cada tona de CO2 que s'emet té un cost social. És el cost social climàtic. Aleshores, fent això, fent aquests 4 números, aquestes 5 empreses ens deuen cada any 550 milions d'euros només d'impacte climàtic. Podem anar afegint, no ho hem fet amb tots, però per cada un dels impactes podem anar afegint euros i us asseguro que la factura és llocs de treball, genera no sé quanta riquesa, genera no sé quant PIB, milers i milers d'euros, que no sé on estan a la societat, però a més és molt bé, la compte de resultats, al final hi restes això i tota la resta i a veure com et queda. Perquè això, tot i que és una xifra més o menys orientativa i gairebé pedagògica, sí que t'indica la magnitud dels impactes econòmics, socials, ambientals. Sí que serveix per això, no és poca cosa, gairebé 550 milions d'euros. Aneu bé, tot bé, no us sentim bé, va tot bé. Xavi, el tinc aquí, va fet que sí, jo li vaig tirar. Això és un mapa també del 2014, fa molts anys, d'una gent, però segurament, potser el coneixeu segur, que una cosa que van fer que es deia Porcalipsis, i és això que us deia, com estan distribuïts els porcs. La majoria estan aquí, Osona, la part blava és on es maten els porcs, allà és on estan, menjant, embrutant i tal, i altres zones es maten, que no és exactament la mateixa zona. Aquí tenim les dues coses, aquí no hi ha problema. Això, tot i que és del 2014, el número de les unitats no és que hagin variat moltíssim, més o menys es mantenen igual. Però això, que aquí i aquí els impactes són molt bèsties. Més dades de la magnitud de l'elefant. Això és el número d'animals sacrificats. N'hi ha 7,9, però en sacrifiquen 23, perquè ja sabeu, 23 milions, vull dir. Durant l'any es van sacrificant. I no tots els que sacrifiquen a Catalunya estan a Catalunya. També venen, sobretot d'Aragó, venen molts. Aquí som gent acollidora de porcs, no hi ha problema, van venir i ja està. Aleshores, si ho posem en format europeu, si Catalunya fos independent, seria el tercer país europeu número 1 de porcs sacrificats. La resta seria l'estat espanyol, sense nosaltres, que hi ha Aragó, Déu-n'hi-do, però baixaria, i Alemanya. Aleshores estaríem aquí per sobre de França, perquè seríem top 3 a nivell europeu. Recordeu el mapa d'abans, I que tots aquests, el número 3 europeu
però a Osona, el Segrià i la Noguera. Deu ser problema meu, que no vaig ajustant. Ja, bueno, és que jo tampoc no sé parlar gaire en micros. Vale, això són tones, nosaltres animals, això són tones de porc que es produeixen. Però no és Europa, això és el món. El que més produeix és la República Popular de Xina, després la Unió Europea ens han fotut fora de Catalunya, d'Europa, per tant la tret, diguem, no? Xina, Europa, sense Catalunya, Estats Units, Brasil, i estem aquí en Canadà, a veure qui en té més. Vull dir que som el tercer europeu, però el cinquè mundial en producció de porcs, cinquè del món, aquelles 3 comarques. Per tant, la magnitud és que és espectacular. Hi haurà gent, suposo que això ho va entrar, de fet, jo aquestes dades les he tret del sector, no? Que es poden... Mireu, és el cinquè del món, clar, per mi és esgarrifós. Però, bueno, hi haurà gent que estarà com orgullosa o content d'això. Empreses. Les empreses mundials, les que més produeixen. El número de porcs sacrificats, no tones, sinó porcs sacrificats, però bueno, és bastant equivalent. Vallcompanys és la 1, 2... Aquesta hem de treure la Xina, però la resta, Companys és un global player, que es diu, és monstruós. El del Grupo Jorge l'he posat en un rosa pàl·lid, perquè part de les activitats la té a Catalunya. Ni se'n treu. Vale. Bueno, jo vaig intentant... És que si em trec això és pitjor, Vale. Bueno, vaig intentant fer-ho com puc. Sense micro? Si solo parte se sent... Aviam, parla sense micro. Si m'ho trec se sent millor? No. No se sent res. Dic aquella, no, dic una altra. Dic aquella, no. Aquell. Va millor? No, això va pitjor, no? Pitjor. Millor. És que aquesta sona, Doncs ho farem així. Vaig de la Madonna Julio Iglesias, però bueno. Sí, perquè... Ja veieu, me l'haig de posar així i si no, no sona. Em sento Julio Iglesias de dalt. Vale, que m'he encetat. No, això, doncs... En quant a grups empresarials és evident, vull dir que com que el sector és molt potent també, les empreses que formen part d'aquest sector també són molt potents. Som actors primordials i principals a nivell europeu. No, us deia, aquí no es veu res, aquí posa Grupo Jorge Aragó, perquè l'he posat així perquè bona part de l'activitat la té a Catalunya, bueno, ja sabeu, no? El Porc Gourmet i tota aquesta gent del Grupo Jorge, però bona part de l'activitat ara, com que és mig, doncs l'he posat una mica així. Bueno, ja veieu, que tenim... És que se'n va també d'aquí, Sí. Se'n va. Bueno, puc intentar, però no, molt pitjor. Potser així, mira, si em faig tampoc. una mica. Sí. No, No, però això... Una mica separat. més separat. Sí. Hola. Sí, hola. Què farem demà? Vale, anem provem així? Vale. Ara no me'l tocaré. Pinta bé això, A la meitat del d'allò ja ho aconseguirem. Bueno, total. Això són magnituds del sector, que són bastant bèsties. I això que us deia, el 72% de les granges estan integrades en aquestes empreses i d'altres, però aquestes són les principals. No són petites granges bucòliques que tenen uns porquets i l'altre, no. I aquí més o menys ho sabem, però de vegades quan vas a parlar o vas a comentar-ho, moltes vegades té aquesta imatge, no?
I dius, no, que no té res a veure, no, què és això? Clar, aquests porcs sacrificats a l'any, són 23 milions, de vegades es veuen es veu més clar la magnitud si us dic que són 63.000 al dia o que són 45 al minut. No sé quanta estona que parlem, però bueno, ara mentre estic dient això, doncs, pom, 45. Vull dir que és això, és una bestiesa. Tampoc me'n puc estar, perquè si no em sentiria malament, de fer una referència al pinso importat. I tot això són impactes que genera aquí, però bona part del pinso, com segurament sabeu, que tots aquests porcs mengen pinso, i hi ha dos components principals del pinso, el cereal i la soja. Aproximadament el 60% del cereal s'importa, l'importem, però tota la soja, el 49% de la soja s'importa. Els efectes que genera la producció de soja bàsicament és Argentina, Paraguai, Brasil. No us l'explicaré perquè és un drama, però és un drama. El que sí que us poso és això. Si ens conreéssim la soja que es mengen els porcs a Catalunya, les hectàrees de conreu de soja que necessitaríem, no us poso el cereal, però necessitem ocupar territori. Només de la soja és aproximadament el 40-45% del territori, no a la superfície agrària. La superfície agrària no arribem, és territori, tot això és un camp, ens carreguem, dic que mig, però la resta, cap allà, és tot camp de soja transgènica a sac. Per tant, tampoc oblidem mai que el fet de tenir aquests hubs, aquestes plataformes càrniques a Catalunya, generen un impacte bestial a Catalunya, però generen un impacte bestial més enllà de Catalunya també. I això també està bé recordar-ho, aquestes grans empreses que... No? I el tema del canvi climàtic que us he posat abans és el d'aquí, però tot això també hauria de formar part del balanç d'aquestes empreses. La Unió Europea, això són les guilleries, és un llibre molt bo, per cert. La Unió Europea va calcular, igual que el cost social climàtic, també va calcular, ho dic perquè les dades no són de la Unió Europea, va calcular la deforestació associada a la importació de soja per part de la Unió Europea i dels diferents estats. Aleshores, això que us he posat de la soja que necessita el sector carni o porcí català va associat no només, els impactes són múltiples, però un d'ells és la deforestació en aquestes zones on obtenim la soja. Bàsicament és la zona de l'Amazones, sud de Brasil, nord d'Argentina i la part de Paraguai. La quantitat d'hectàrees deforestades associades a la soja que importem per als porcs catalans és l'equivalent, això són les guilleries, no és l'equivalent a les guilleries cada any, sinó l'equivalent a 8 guilleries. Sí, cada any. La quantitat de soja és molt més que això, ja ho dic, però la deforestació associada a tots aquests cultius que van més enllà del que és estrictament l'hectàrea de cultiu, no es deforesta més per infraestructures i per tot. Això és cada any. Per tant, el canvi climàtic, com que és global i mundial, doncs també, no només aquí, sinó allà també, que deforestem tot això cada any, també és un impacte important i pot fer, potser, que canvien els patrons climàtics i que ara plogui, però no plogui. Déu-n'hi-do, vaig acabant. La ironia de tot plegat encara més és que, com segur que sabeu, el 78% de tot això s'exporta. Sí, hi ha altres paraules segurament, però és irònic, és una cosa que quedes com el 78% de tot això, o sigui, aquí venen els components, els components de la producció, s'encasten aquí,
contaminen aquí, terra, aire, mar, tot el que calgui, es deforesta el que s'ha de deforestar, i després allò s'exporta. I aquí et quedes amb el que et quedes. Aleshores és kafkià, és demencial. Com a model econòmic, com a model de país, com a model social, tenim un immens monstre, porc, elefant a l'habitació que destrueix tot el que toca i que després l'envies cap allà. Diu molt de la lògica que hi ha darrere de tot això. Per si us pregunteu a on s'exporta, això són dades de l'any passat. El 20-25% a la República Popular de Xina, al voltant del 10-12, Japó, Corea del Sud, del Nord, no? Clar, no, Corea del Nord no. Aquesta bandera ja no és tan coneguda, però és Filipines. Això és 20-25, al voltant del 40%, la meitat aproximadament s'exporta a aquests països. I després hi ha un 10% que és França i Itàlia, la resta són altes. Però bàsicament se'n va cap a Àsia. Amb molt soroll així com... Sí. I ara sí, aterrem una mica més al bo de l'aigua i ja us deixo en pau i xerrem i ho fem el que vulguem. És que tenia com més dades, però passo. Aigua. Això, clar, això és una intervenció que va fer per Jaume Folgueroles. La passada jo aquell dia hi vaig ser a més i és com, a mi per Jaume m'agrada molt i això ho vaig trobar preciós, potser algú més, no sé, conservacionista, purista, dirà què han fet amb la riera, però no sé, la poso perquè això aquí podríem posar, ara això no hi ha aigua i podríem posar porc perquè és com, és una pena, podria ser tot molt maco i és tot un desastre. Però té a veure amb l'aigua, l'he posat per això, és bonic, hi ha aigua i ara ja no hi ha res de tot això. Clar, hi ha una cosa que a mi també em sembla interessant com separar, i és la sequera de l'escassetat. Sequera, estem en sequera i tenim sequera, però al Mediterrani hi ha hagut forces sequeres, hi ha èpoques més o menys de sequera. Aquesta és especialment aguda i profunda, però és sequera. Però una altra cosa és l'escassetat hídrica o l'escassetat d'aigua. Els que en sapigueu més del tema a nivell tècnic, segur que en sabreu més que jo. Però jo això sí que ho vaig intentar tenir clar, i és quan hi ha una escassetat hídrica, la nostra és crònica i constant. És a dir, no hi ha prou aigua per tots els usos que en fem servir. Però no pels usos humans, que aquests, com veieu, estan més o menys controlats, estan constants, no s'han pujat gaire, estan continguts. A més, la immensa majoria de polítiques van enfocalitzades allà, no? Tancar l'aixeta, no sé què, dutxat on sigui, però això és la xocolata al lloro. El gran ús d'aigua, com deia l'enfermista, ja us veu una dada, no està aquí, està a un altre lloc. I per tant, l'escassetat hídrica està allà. Hi ha massa demanda per l'aigua estructural que tenim. Per tant, la solució no és, evidentment, no és fer desalinitzadores, portar aigua de l'oceà en vaixells. És absurd. El que cal, òbviament, és reduir sí o sí el consum d'aigua, però no l'humà, sinó el d'altres sectors. En el cas de Catalunya, evidentment, el porcí. Diria això, les gràfiques i els dos porquets. Aquí hi havia una columna que posava la quantitat, el consum d'aigua a Catalunya, de hectòmetres cúbics, del sector porcí. Abans havíem vist la columna que posava la Gestra d'Osona, això era de Catalunya. I això és el consum humà que hi havia allà. Aproximadament, si només comptem les granges de porcs, consum directe de granges de porc a Catalunya, això és una columna que hi ha un 23, i hi ha una columna que és el consum d'aigua d'ús domèstic de Barcelona, és un 60. És aproximadament el 40% només del que veuen, és a dir, de les granges de beguda dels porcs a Catalunya, és una mica més del 40% del que veu d'ús domèstic una ciutat com Barcelona. Però això només és de les granges. Però el consum d'aigua del sector és més, igual que em veiem abans amb el canvi climàtic, en l'aigua també.
i hem d'afegir els escorxadors, com deia abans la Ginesta, però també el pinso. I no el pinso d'importació, que també el podríem comptar, però no el conto perquè no, diu, no, però això és aigua que ve de... Vale. Només el d'aquí, aigua de rec per al pinso porcí, que és el majoritari. No? Si fem això, no sortirà, però heu vist que el porquet ha pujat. I és que ens n'anem aproximadament en el cas del pinso són 140 hectòmetres cúbics total. Aquesta columna està al voltant dels 160 hectòmetres cúbics i aquesta és el consum d'aigua d'ús domèstic de Catalunya, de Catalunya, que és de 330 hectòmetres cúbics. És més o menys una proporció igual, aproximadament el 40% de tota l'aigua que fa servir el sector porcí, tenint en compte el pinso també, és aproximadament el 40% de tota l'aigua d'ús domèstic que es fa servir a Catalunya. Per tant, no és que faci servir poqueta aigua, no, és que l'ús que en fa del recurs hídric el sector porcí un recurs cada cop més i més escàs. És enorme. I no oblideu mai, igual que us he dit abans, no oblideu on estan els porquets que estan concentrats allà i prou, no oblideu mai que el 78% s'exporta. Per tant, el 78% de tota aquesta aigua s'exporta. S'exporta en forma de poc, però s'exporta. És a dir, aquí tenim un recurs extremadament fràgil, cada cop més i més escàs, i sembla ser, per al nou patró climàtic, que cada cop ho serà més també. Tenim un gotet d'aigua cada cop més petit, d'aquestes gerres cada cop més petites, i el que fem és, per una banda, contaminar-lo, com deia la Ginesta, per una altra agafem aquest gotet petit, el gastem, i allò en el que ho hem gastat ho exportem. I aleshores, ara faré una mica de demagògia, però està guai fer-ho de tant en tant, quan a l'estiu ens diguin que no hi ha aigua, que hi haurà no sé què, que no hi ha caixetes, que no us podeu dutxar, que els nanos a les colònies no hi ha aigua, que les piscines s'han de buidar, que avui no sé què, que no sé quantos. Jo intentaré no oblidar mai que el 40% de l'ús domèstic que es fa servir a Catalunya s'exporta cap a Xina, cap a Corea o cap al que sigui, per aquestes 3 o 4 empreses que són les que controlen el sector. Perquè si en comptes d'apuntar cap aquí apuntes cap allà, hòstia, de cop la cosa encaixa. Bueno, jo intento no oblidar això. I ja vaig acabant, I us poso dos dades més que a mi em semblen també curioses. La primera és l'aigua que es fa servir en els escorxadors. Abans de la gràfica d'abans era el total, us poso l'aigua que es fa servir per porc escorxat, per porc mort, són 117 litres per unitat, per animal. I, no sé, coses dels déus, màgies divines dels números, el consum mitjà d'aigua d'ús domèstic a Catalunya per persona són 117 litres. Que quan ho vaig veure, hòstia, és com els déus et parlen i em diuen, mira, l'aigua que es necessita per matar un porc és exactament la mateixa aigua que gastem diàriament una persona d'ús domèstic. Costa igual per un porc que el que gastes tu a casa teva. És curiós. I també això els 2.300 litres per espatec no és aigua directa, sinó que és el que és petjada hídrica, es diu. Que no és que no sigui aigua real, sí que és aigua real, no és que no tot el cicle de vida. Tot el cicle des de la llavor de la soja fins que va plàstic embolcall a l'espatec aquest. Si tens en compte tot, i això hi ha molts estudis que ho quantifiquen, i hi ha un català que ho fa bastant bé, en el cas concret de la indústria de processat de carn, si això es compta, el que surt per espatec, per espatec, per els 180 grams, crec que és l'espatec aquest, doncs són 2.300 litres d'aigua real, és que no tot està aquí, també enllà. També, quan veieu un espatec, imagineu-vos 2.300 litres d'aigua, això és el que consumim, segons les dades d'Idescat GURB, són 39.000 litres l'any.
I això, si fem uns càlculs així molt casolans, fa que GURB, és a dir, són 16 espetecs. El que consumeix GURB d'ús domèstic és igual a 16 espetecs de petjada hídrica. Com us dic, no totes estan aquí, però estan en algun lloc, penso sí. Per tant, hi ha 16 espetecs GURB allà, podria fer. I ara sí que acabo. El port d'aquesta magnitud de pau, si hem vist l'amoníac, hem vist el canvi climàtic, hem vist el consum d'aigua, no? Va xuclant aigua a saco, la magnitud, que són primers, segons, tercers, no sé quantos, i aquestes empreses, que són com les més importants. El sector porcí funciona com un filtre invers, diguem, un filtre al revés. Agafa aigua neta, en gasta molta, l'exporta i l'embruta. Un filtre al revés, va embrutant l'aigua neta que li va entrant. Aleshores, això és mapa de l'Agència Catalana de l'Aigua, de com està l'estat dels rius. He fet zoom a la nostra zona, el vermell, evidentment, són els rius que estan fets una merda, amb contingut de nitrats alt, o molt alt. És evident, no? Està. Molt bé, els rius. El que passa és que a les conques interiors, el 42% de l'aigua, de l'abastament d'aigua, es fa no a través ni de pantans ni de rius, sinó d'aigua subterrània, d'aqüífers. L'aigua s'agafa dels aqüífers, el que fem servir, aproximadament, del 40-42%. Per tant, els aqüífers és molt important, per moltes raons, però també perquè l'abastament d'aigua s'agafa d'allà. El nostre entorn és molt important. Per tant, és important veure com estan els aqüífers a Catalunya. No només la quantitat d'aigua que hi ha, que cada cop n'hi ha menys, i per això els sons no ragen, però no és que no ragin, sinó que cada cop has d'anar més endins perquè no hi ha aigua, no només la quantitat, sinó la qualitat d'aquests aqüífers. Aleshores, això són els aqüífers que estan fatal a Catalunya. Ho diré exacte per no equivocar-me, però aproximadament el 40%, això representa aproximadament el 40% dels aqüífers de Catalunya estan contaminats. El 40% és un tant molt alt, em sembla passada, em sembla molt. Estan molt o poc, això vol dir que estan contaminats, estan molt o pocs contaminats. Doncs la mitja estan contaminats per nitrats, clar. La mitja de contaminació de nitrats dels aqüífers de Catalunya, tot això són dades de l'Agència Catalana de l'Aigua. La mitja és de 49 mil·lígrams litre de nitrats, com s'ha vist abans, o potser sabeu, el límit superior, hi ha una xifra de 50, que és com una xifra màxima, a partir de la qual l'aigua no és potable i aquestes coses. Doncs estem allà, 49-50. Per tant, les masses d'aigua estan molt contaminades, però a més, és a dir, en quantitat, però a més estan molt contaminades, no són 10, 15, 20, no, són 49 mil·lígrams. I a més, el tercer factor que ens falta és l'evolució, és a dir, com ha anat evolucionant la contaminació de nitrats dels aqüífers de Catalunya. Doncs en els últims, des del 2016, 8 anys, s'ha incrementat aproximadament un 46%. En els últims 8 anys, la contaminació de nitrats s'ha incrementat un 46%. Per tant, estan molt contaminades, en molta quantitat i cada cop pitjor. Que els que més o menys estiguem aquí suposo que no ens sorprèn, però quan ho veus, les dades, dius, hòstia, i això, el 40% de l'aigua que fem servir bé dels aqüífers. Per tant, no és cap tonteria. I ja acabo amb les males notícies. El de les zones vulnerables, la gran mesura que hi va haver en el seu moment és declarar les zones vulnerables i així no hi haurà tants abocaments de purins, de nitrats, i per tant la cosa es mantindrà, i els aqüífers estaran millor, i els aqüífers estaran millor, i les fonts estaran millor. No cal que us digui que no, com hem vist amb les dades d'abans, que és evident que no. Però si mirem el tant per cent de mostres a Catalunya en les zones vulnerables que superen els 50 màgics aquest, en les zones vulnerables, veieu que ha anat incrementant. És a dir, que la mesura zona vulnerable no serveix per res, per reduir la contaminació de nitrats, perquè n'hi ha més. Per tant, alguna cosa falla.
amb el tema de zones vulnerables. I a més hi ha un informe de l'Agència Catalana de l'Aigua molt evident, vull dir que ho diu així, tal qual. Les zones vulnerables és una política que no ha funcionat. Per això, perquè cada cop n'hi ha més de contaminació a les zones vulnerables d'aqüífers i de masses d'aigua. I acabo per dir-vos l'última gràfica, serà la penúltima cosa. Aquí hi ha els porquets i aquí hi ha un senyor. Això són tones de nitrogen orgànic, nitrogen orgànic, no el sintètic, l'orgànic, generat pels porquets i per la població, per nosaltres. Les xifres aproximadament com uns 8 vegades més. A Catalunya es genera el nitrogen orgànic, però el sector porcí és 3 vegades més el nitrogen orgànic generat per la població, 3 vegades més. A Catalunya, a Osona, com que hi ha menys població, més porquets, doncs en percent és més alt, és com unes 7-8 vegades. I la quantitat de nitrogen orgànic generat a Osona per al sector porcí és unes 10 vegades el que generem la població. Per tant, en el cas de l'aigua, posava aquestes dues perquè es veiessin més bé, però aquí era tones generades pel sector porcí respecte als humans, molt menys del sector porcí. I això vol dir contaminació, que l'hem vist abans amb els aqüífers, amb els rius. Consumeix bastant més aigua el sector porcí que els humans a Osona. Per tant, agafem aigua, embrutem i exportem. Les dades són evidentíssimes. Però això no cal fer 10 anys d'investigació, estan allà a l'Agència Catalana de l'Aigua, això ho sap tothom. I l'elefant el veu tothom, però fem veure que no hi és. I acabo. Això. Sempre és important recordar que hi ha darrere de tot això. Aquests són com les 3 grans, sobretot aquestes dues en quantitat, aquesta per altres factors segurament, i per tant la solució que es ve proposant des de tothom, des de tots els col·lectius, també des de la CDT, des de nosaltres, des de tothom, és l'única solució possible, no n'hi ha més. Jo només en veig una de solució possible per solucionar aquesta història, i és la reducció dràstica, però dràstica, del nombre de porcs. Punt. Dràstica és igual, poseu-hi el tant per cent, nosaltres acostumem a dir el 50, sí que sabem que redueix a la meitat, però ho diem per dir alguna cosa, perquè hauria de ser el 80 o el 90, però clar, que s'ha de reduir el 90% i que ens hem de quedar només amb el 10% que representen aquelles granges justament que no són les mega integrades. Hòstia, el 90%, sí, les xifres dirien el 90%, però bueno, comencem pel 50%. Però bueno, és igual, l'única solució que jo veig és una reducció massiva del cens porcí, perquè és que si no, no hi ha res a fer. A nivell de contaminació, a nivell de salut i a nivell de res. Però fer-ho vol dir actuar contra aquests interessos i sempre és complicat, però hem d'anar insistint. I fins aquí. Veig que ho hem anat al micro. Jo no tinc res més. Si voleu comentar alguna coseta o dir alguna coseta, ara ho podem fer.